Dai guru, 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 dai guru, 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 guru. Les cantaven i badaves, les gitanos cantaven per les festes senyalaven. Tres senyors que van en frac i elegants barrets de copa i amb les seues espardenyes i a la Rambla són el rei i a Salà. Després d'un llarg viatge, els gitanos van establir-se a diverses zones del territori català. Una d'aquestes zones va ser Hostafrancs i Sants. Des del 1425 que va entrar don Joan d'Egipte Menor, que venien de la Índia, d'una regió que es diu, al nord de l'Índia es diu el Punjab, que no se sap per què van sortir, pot ser per una guerra, o pot ser perquè eren músics, i van anar a Grècia. I a Grècia hi havia una terra que es deia Egipte Menor, perquè era molt verd. Llavors hi va haver una confusió, es van creure que els gitanos venien d'Egipte. Egiptà, egiptà, egitano, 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 va quedar la paraula gitano. La paraula autèntica és rom, que significa home o home lliure. I a lo llarg de lo que vam vindre vam passar per molts països, fins a arribar a Catalunya. Això està a l'arxiu de la Corona Aragonesa, que hi ha hagut gitanos, com per exemple un dels millors poetes que ha tingut Catalunya, Joan Salvat, era de descendència gitana, i bé, aquí hi ha hagut grans flamencs, catalans, un d'ells ha sigut la millor balladora de flamenc que ha existit a la història, ha sigut Carme Maya. Ni tampoco por la ropa, te quiero porque conmigo gitano te vuelve loca, y al garrotao, que de la vera desaguao. Però clar, amb el del temps, després també allà on no s'ha cuidat el flamenc i al no cuidar-se s'ha anat perdent. Hi havia cants antics que eren cants de... no es pot dir ni català ni castellà, era cant de gitano això, que eren els cants que es cantaven dins de les fragües, que es cantaven sense música, perquè quan el gitano va entrar aquí va introduir el treball a la febreria, i mentre anaven fent, per exemple, cantaven, per exemple, uns martinetes, uns cants de fragua, i el compàs l'anaven portant amb el martell. Pam, pam, pam. ¿Qué has espiado? ¿Qui t'ha pagat? De què informes cal del terrat? Qui t'ha trucat? Que t'has cuat? Parles al mòbil, t'hemos amagat. I la gabardina amb la cara i cera, al terrat de Nil sol si cor la fresca, rumbos a la vida que es de abril, la lluna, la valla, lo sol que se'n riu, rumbos a rumbera, als braços l'hogar, i en muro d'enveja del gat escuat, i venen les bromes i plou un raget, es mulla el paraigües que trec al passeig. Que has espiat? Qui t'ha pagat? De què informes cal del terrat? Qui t'ha trucat? Que t'has cuat? Parles al mòbil, t'hemos amagat. Que has espiat? Qui t'ha pagat? De què informes cal del terrat?
representació de la creu coberta que hi havia aquí era un terme, era la Porta de Barcelona, on hi venien molta gent, hi venia un senyor que es deia Joan Corrades, que era traginer, i va fer un hostal per a la gent del poble que anava de pas. I aquesta és la creu que hi ha Aquesta és la creu coberta d'entrada a la ciutat. I aleshores es va formar el barri d'Hostafrancs, al igual quan se va formar ja hi havia famílies gitanes. Per entrar dins de Barcelona tenies que canviar les rodes del carro, perquè clar, els camins eren de terra i el que és el Barcelona ja era empedrat i clar, tenien que anar amb roda diferent. Els gitanos hi tenien molt d'això, el que era cavalleria i els carros i tot, i doncs es van vindre i es van establir aquí també, i després el que és Creu Coberta i Sants es va fer un centre comercial que és el carrer més llarg d'Europa de comerç. Dins d'aquestes cases es deien el barri, perquè era molt gran, hi havia un pati, hi havia més cases i hi vivien molts gitanos també. Abans els gitanos anaven en carros a treballar, passaven les nits a fora per guanyar-se un tros de pa, per guanyar-se un tros de pa, per guanyar-se un tros de pa. Anaven a les canyes velles i es posaven a pillar, les gitanetes nostres aixecaven el ballau, aixecaven el ballau, aixecaven el ballau. És la plaça d'Espanya, el barri de la meva vida, on he cantat i ballat tota la vida, i m'he emborratxat amb la gent que m'estimeu, amb la gent que m'estimeu, amb la gent que a mi m'estima. Quan arribaven les festes s'anaven casa per casa i repartien els quartos per poder passar Nadal, per poder passar Nadal, per poder passar Nadal. Quan cantava Caracol i ballava la flor, tots anaven al teatre i molts no podien sopar. Però eren tan gitanos que volien disfrutar, sentint cantar Caracol quan